Més d'un centenar d'al·legacions presentades per la CUP i una trentena del Partit Socialista van quedar-se en paper mullat. Els socis de govern van fer valer la seva majoria absoluta per consolidar definitivament, sense canvis perceptibles, la proposta de pressupost de l'Ajuntament de Valls pel 2018, uns comptes xifrats en 28 milions i mig, gairebé un 7% més que el passat exercici, dels quals gairebé 4 milions es destinaran a inversions. Entre moltes altres, jo voldria destacar i recordar els 885.000 euros per al projecte que ha de fer possible el retorn del llarg de jubilats a l'edifici de Catxapes, 395.000 euros per la recuperació patrimonial de la muralla de Sant Francesc, 333.000 euros per la pista esportiva del Vilar o el Museu Casteller, que el dotem a la recta final d'aquest projecte. Mentre Compromís per Valls, que no veu cap mena de planificació a llarg termini en un pressupost que defineix com a continuista, i PP, que justifica que el govern no els escolta, van obviar la possibilitat de presentar al·legacions al pressupost aprovat inicialment el passat 26 de febrer, PSC i CUP van reiterar el seu posicionament polític envers uns números que no consideren prou socials, tot i l'esforç d'Esquerra i PDeCAT de presentar-los com a tals. Aquestes al·legacions pretenen redreçar la política aplicada fins ara per l'equip de govern i apostar d'una forma molt més clara per les polítiques socials i a les persones. En aquest sentit, destaquem els increments a l'àrea de serveis a les persones i l'aposta per la construcció del centre cívic al barri antic. Una aposta que els copaires prioritzen per davant del projecte estrella dels números d'aquest exercici, la rehabilitació de Catxapes. També, des de la bancada socialista, es recorden altres inversions necessàries que el pressupost obvia. Ens proposem la creació de la partida per a la nova seu de l'Escola de Música Robert Gerhard, la creació de la partida per a la realització d'un centre d'interpretació d'art religiós a l'Església del Carme. Tenim un patrimoni d'art religiós en els passos, sobretot de Setmana Santa, importants i, per tant, creiem que podria ser un atractiu turístic més a l'hora de visitar la nostra ciutat. També la creació d'una partida per la nova seu de la policia local. El republicà Jordi Cartanyà va ser l'encarregat de conduir el debat en un ple marcat per l'absència de l'alcalde, que justament ahir, segons va notificar via Twitter, va viatjar a la presó d'Estremera per visitar els consellers Turull i Rull. Una visita que coincidia amb un plenari ajornat una setmana per donar temps a tramitar les al·legacions al pressupost, que també va aprovar una moció en què s'insta el govern estatal a modificar les lleis per garantir el dret a la llibertat d'expressió, després de denunciar l'ús partidista de la legislació que adverteix la moció, fa a l'estat espanyol per censurar drets i llibertats. Una constatació de la qual només es va desmarcar el PP. Tot plegat en un ple en què instàncies de l'oposició i especialment de la CUP, el govern va reiterar la voluntat de crear una taula mixta per fer front a les problemàtiques del barri antic, després de la demanda explícita dels veïns de la zona en l'últim plenari, compromís encara per implementar.